Per mantenir viva la festa de la Germandat de Vandellòs i animar la ciutadania en aquests temps difícils, més d'una desena d'entitats del poble han organitzat per als dies 15, 16 i 17 de maig un programa d'actes adaptat a les mesures de protecció establertes per l'alerta sanitària vigent amb col·laboració de l'Ajuntament. El programa començarà el divendres 15 de maig a 3:15 de la tarda amb la salutació virtual del regidor de festes Diego García i de la presidenta del Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs, Rosa Saladier, en representació de totes les entitats participants que s'emetrà pel nostre canal de televisió. A continuació, després de la tirada de traques de la Colla de Diables de Vandellòs que donarà l'inici a la festa, a la plaça Doctors Gil Bernet i al carrer 11 de setembre i fins al diumenge 17 de maig, abans de la tirada de traques de final de festa, s'hi oferiran més de 20 activitats variades pensades perquè tots els veïns i veïnes puguin gaudir de la festa a casa seva. En tot aquest aprenentatge, no?, que sentim darrere, davant d'aquesta situació, doncs, amb l'empenta de les entitats és que hem pogut dur a terme aquesta edició especial de les festes de la Germandat. No és el que voldríem, no és el que estem acostumats, no és el que, bueno, el que considerem una festa com cal, però bueno, com he dit abans, gràcies a l'empenta i a l'actitud de les entitats, doncs hi ha hagut una pluja d'idees, hi ha hagut unes propostes que a poc, mica en mica, hem anat adaptant. De que quedi patent, no?, que volem les nostres tradicions, mantenir les nostres tradicions, tot i l'estat de situació actual. Que aquestes festes seran totalment diferents a les altres. És la primera vegada que es fa una festa de la Germandat d'aquest tipus. Eren uns actes que es feien al carrer majoritàriament i aquest any, doncs, l'haurem de viure des de casa. Per això vam pensar amb la idea de fer servir les noves tecnologies, com és la megafonia, són la televisió de Vandellòs, els telèfons, els ordenadors, els vídeos per a gravar-nos, i llavors vam seguir més o menys el programa dels anys anteriors i vam anar incloent doncs, com se podria fer aquest any perquè es pogués seguir una mica el programa, la festa, el sentit de la festa. I és una festa que ve de molts anys enrere i per la festa i per la guerra doncs, se va parar de fer. Passada la guerra civil se va tornar a fer. Algunes de les propostes podran viure-les els veïns i veïnes als seus balcons i terrasses gràcies a la megafonia que l'Ajuntament té repartida pel poble. Aquests altaveus faran possible que, com cada any, hi hagi sardanes, música infantil, ball de nit i discomòbil. Des dels seus balcons i des del camp de futbol, també la Colla de Diables de Vandellòs farà la seva tirada de carretilles. La televisió de Vandellòs actuarà igualment com a impulsora de la festa. Durant aquests dies emetrà algunes de les activitats organitzades per les entitats, així com un reportatge sobre la festa d'anys anteriors i un parell d'espectacles que va acollir el municipi fa uns anys. En concret, el concert de Pep Gimeno, el Botifarra, amb les bandes de música de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i de l'Ametlla de Mar i l'espectacle còmic de Quico el Celio. La TVB també emetrà un sorteig de les tradicionals coques de crema de la Germandat, que també es podrà veure a través del Facebook del Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs.